El retorn dels creuers a Tarragona apunta a finals de juliol. El president del port ha advertit que la temporada a hores d'ara és molt incerta i que es preveu amb un nombre reduït d'escales. El calendari no és del tot clar i no n'han transcendit més detalls. La temporada, això sí, serà més curta i l'impacte econòmic al territori també serà menor perquè el protocol fixat per la prevenció de la Covid obliga els passatgers a fer només activitats dirigides en grups si volen desembarcar a la Costa Daurada. Han de sortir amb excursió organitzada per les pròpies navilieres amb destí concret i retorn concret. I per tant, l'impacte econòmic serà doncs, en les escales que hi pugui haver molt petit i d'aquí que nosaltres l'interès el tinguem ja en la temporada 2022, terminal de creuers nova, concessionada amb una empresa del sector que estigui especialitzada en l'operativa de creuers i per tant doncs és allí on tindrem un escenari de normalitat i on estem dedicant els esforços. L'horitzó del retorn dels creuers l'ha dibuixat el president del port en un acte amb el vicepresident del govern on s'ha ratificat la continuïtat del mateix Josep Maria Cruzet al capdavant de l'autoritat portuària. Si bé ja era un secret a veus, Jordi Puigneró ha refermat la confiança en Cruzet. Després de la visita amb la direcció del port, Puigneró s'ha reunit també amb representants del territori i del teixit empresarial.